Vem deixar lá para o Marcos, vem para estudar uma exposição cultural, que eu vou te dar, que vai deixar para a gente e que se defineix una mica com un centre de documentació del patrimoni a la memòria. Diem-ne que hem treballat moltíssim sobre patrimoni cultural i especialment sobre patrimoni etnològic, tant en l'avançant materials, com en el cas de l'arquitectura popular, com en l'avançant immaterial, o sigui, el cas de les festes, del folclore oral, de la literatura popular, etc. Però hem treballat també moltíssim i ha estat una de les nostres grans fonts de coneixement sobre la memòria. La memòria de les persones, a través de més de 40 anys que portem fent entrevistes, doncs ha estat també una font de coneixement molt important. No? Per tant, els resultats del nostre treball podeu trobar coses des de clarament vinculades al que s'associa a cultura popular i tradicional, tipus festes, fins al que s'associa més a memòria històrica, com poden ser temes doncs, de guerra civil, de bombardejos o de postguerra, extrapel·lo, etc. Treballar temes molt diversos. Bé, a partir d'aquí, el que jo us explicaré no és una campanya en concret, ni una acció reivindicativa concreta, ni una mobilització, sinó la nostra feina. Una feina que realment no és la d'un centre d'estudis que es dedica a fer teoria, perquè quedi en una prestatgeria, sinó que normalment sempre ha estat molt implicada amb altres agents que treballen sobre el territori. No es tracta de fer currículum, però és va passar per la plataforma Priorat, a la mobilització contra les eòliques a dalt de la Serra Montsant. Vam ser com a entitat fundadors i avui i anem col·laborant amb la gent de Priorat i la declaració del Priorat com a patrimoni. I sobretot hem treballat sobre el Priorat, tot i que el nostre àmbit d'actuació són realment comarques del Camp, especialment el Baix Camp i el Priorat, en temes de territori sí que ens hem mogut molt pel Priorat, potser perquè érem els que érem i perquè calia fer-ho. Per tant, els exemples que us posaré són bàsicament d'aquesta comarca, del Priorat. Al llarg dels anys hem fet moltes activitats, activitats de recerca i activitats de difusió. Aquí me sembla que us he contat algunes quantes, vull dir, per exemple, un exemple va ser la Vila dels Molins. M'agradaria explicar-vos res, mig minut sobre aquesta experiència. Va ser una experiència que penso que té més de positiu, o té tant de positiu de com es va fer, que té els resultats. Hi ha un poble del Priorat que es diu Vila dels Molins, i en un moment donat es va plantejar, junt amb la població, la pregunta per què Vila dels Molins es diu Vila dels Molins. Repetent van sortir les típiques llegendes locals, que justifiquen el nom del poble, no? Que si hi havia molins, que si antigament. El cert és que una constatació que vam fer és que efectivament la vila havia tingut molts molins. No molins, sinó fins a 10 molins, amb un riu tan de secà com és el riu de Montsant. I vam decidir, vull dir, inventariar-los, conèixer-los, a veure què podíem trobar. Vam obrir diversos fons de recerca, aprofitant que a l'Ajuntament es conservaven llibres d'actes des del segle XVII, cosa que no sempre passa, però ja que hi era, calia aprofitar-los. Per tant, teníem una companya que professionalment és arxivera i que s'hi va implicar amb la col·laboració de gent del poble a fer un intent d'arxiu. Altres persones van treballar sobre la memòria de la gent. I finalment hi va haver aspectes molt pràctics, que es trobava a la muntanya, on va pel riu, i identificar els llocs on havien estat els molins. En moments tan interessants com haver localitzat les restes d'un molí que es troba en aquests moments al mig, en una zona on no hi ha camins i que està al mig del bosc, vull dir que no s'hi passa habitualment, i que al cap de 15 dies el meu poble digués ja hi podem anar, que ja us l'hem netejat perquè feu les fotos. Vull dir que hi va haver una col·laboració important. El resultat d'això va ser un estudi que posava en valor la importància d'aquest passat moliner, avui completament desaparegut, però que ens ajudava a entendre el funcionament dels molins fariners en una zona com la nostra, en una zona de rius mediterranis de secà, on és impensable que l'aigua pugui moure constantment un molí, com passarien els rius del Pirineu, o directament, vull dir, el cap de l'aigua del riu es fa passar el molí, mou les pales, mou les boles, i el molí vol quan li convé. Això en un riu de secà és absolutament impossible.
als molins nostres no existirien, si no tinguessin una bona bassa que acumula l'aigua i a partir que la bassa està plena durant unes hores mentre es buida la bassa, vull dir, pot funcionar el molí, no? Això permet que a l'hivern pugui funcionar amb certa regularitat i a l'estiu doncs, aquesta quantitat d'hores de moldre baixés en picat. Però és que, a més, també ens explicava com la mateixa aigua que abastia el molí després desguassava el riu i al cap de 500 metres o al cap d'un quilòmetre omplia la bassa de l'altre molí i un tercer fins al punt de que ens va quedar entendre doncs, que hi havia aquest acord, no? Que quan volia el molí de dalt, el molí del mig no es podia. És a dir, vam aprendre, jo penso que va ser tota una experiència d'entendre coses que anaven més enllà de la simple tècnica o de la simple informació etnogràfica sobre la feina del moliner. I ens va ajudar a entendre també valors interessants en el present, com són això, no? Com són l'aprofitament dels recursos, i sobretot penso que el més interessant d'aquella experiència va ser la participació de la gent. Un temps després, amb el Parc Natural de Montsant, amb el qual hem col·laborat moltíssim, vam fer un estudi genèric sobre tots els molins del parc, que abasten tant els de la conca del riu de Montsant com els del riu de Siurana, que són els gorros entre els quals queda englobada la serra de Montsant. Aquest tipus d'estudis acabem fent un tipus de publicacions que, amb l'ajuda institucional, evidentment, es venien al preu simbòlic d'un euro, en algun cas dos euros, per tant molt a l'abast de la gent, i que d'alguna manera era una manera de retornar la informació a la gent, a part de fer xerrades, a part de fer informacions. Bé, a partir d'aquí, un projecte important que vam fer dintre d'un programa del Departament de Cultura que es diu Inventari del Patrimoni Etnològic del Priorat va ser penjada sobre el coster, que venia a ser una manera literària d'explicar la presència humana sobre el territori, no? La penjada humana sobre el coster. El coster ja sabeu que seria una mica un dels elements que defineix bona part del paisatge del Priorat. El Priorat és una comarca de muntanya, si voleu una baixada d'alçada respecte al que seria l'altra muntanya, però amb uns barrets i uns desnivells que no tenen res a envejar a les comarques de muntanya. Aquí es va treballar moltíssim sobre arquitectura rural, tant en pedra seca com en fang, en tàpia, sobretot en pedra seca, que és la més important, lluny d'intentar un inventari de tots els marges i totes les barraques i tots els enjums que hi ha a la comarca, cosa que ha sigut absolutament impossible, tot i que cal dir que alguna població va continuar pel seu compte i avui el té fet, és el cas de Paradell de la Teixeta, vull dir, nosaltres el que vam intentar és fer una fotografia de les diverses tipologies i sobretot, evidentment, relacionar aquestes construccions amb la vida de les persones. Finalment, vam estar molt vinculats, com us dic, a la plataforma del Priorat i a la reivindicació de Montsant com a espai i com a part natural i una mica de mobilització contra que la Serra Major es convertís en una banda central eòlica. I en el moment en què es va declarar el parc natural, bé, la constatació va ser que s'havia fet una declaració, estava molt bé, que era parc natural, i en què consisteix el parc natural? Doncs més ho sabem, no? I en els primers anys vam col·laborar amb el parc desenvolupant uns programes que posaven en valor el patrimoni de l'espai i que genèricament anomenàvem el patrimoni cultural d'un espai natural, perquè era el que ens tocava, i que una mica intentàvem trencar un tòpic que està molt ancorat amb la mentalitat de la gent, que és que els espais naturals són espais de natura intocada, que ara els quals no hi ha entrat mai ningú. Al contrari, explicàvem que al llarg dels segles una serra com la Montsant ha estat humanitzada o hi ha hagut intervenció humana des dels temps de la prehistòria fins al present. El que passa és que aquesta intervenció humana, en molts casos absolutament sostenible i feta amb un criteri d'aprofitament que passava de generació en generació, ha configurat un paisatge que avui identifiquem des de la nostra societat postindustrial com a natura, però en realitat és un paisatge d'una natura amb la qual la mà humana hi ha treballat al llarg del temps. Bé, per tant, jo no em porto ara aquí, no era la meva intenció, fruit d'això van ser també altres publicacions dedicades als masos o dedicades, per exemple, al tema de l'aprofitament de l'aigua, cosa especialment important en unes serralades de secà com les nostres, on l'aigua, com a molt, la trobes baix als barrancs.
però tot el que són terrenys de conreu que estan a mitja alçada o dalt pràcticament prop de les carenes, d'aigua pràcticament ni gota. Per tant, l'única manera de fer accessible i de fer utilitzables aquests terrenys per conreus tan de secà com seria l'olivera en aquest cas, doncs era disposar d'un mínim d'aigua pel pagès i per l'animal, no per regar res, pel pagès i l'animal. I això significava generar algun tipus de construccions, hi ha el de Juc, hi ha el de Bassot, hi ha el de Conco, i els tots van canviant segons la població, que captés l'aigua de pluja i com aquests amés doncs, per fer-la servir. Realment, la riquesa dels elements relacionats amb l'aprofitament de l'aigua en zones com les que vam estar treballant, especialment entre Montsant i Serra de la Llena, és important i li vam dedicar també un treball en tot això. Clar, jo no m'he portat imatges de tot això perquè no acabaríem mai, però a partir d'un muntatge que estava fet fa temps, doncs m'agradaria suggerir-vos unes quantes idees. La primera idea és que, efectivament, quan parlem de paisatge, el concepte de paisatge és un concepte que reuneix molt bé la visió cultural i la visió natural. Dit d'altra manera, realment el concepte de paisatge és un concepte cultural. El paisatge existeix en la mesura que ens el mirem. I quan ens el mirem, ens el mirem amb els ulls d'una determinada formació. Quan diem, aquest paisatge és magnífic, aquesta visió de la muntanya o de la costa ens emociona, doncs estem responent a unes pautes culturals interioritzades. En alguns casos, interioritzades i raonades i fruit d'una certa reflexió. Altres vegades, mogudes segurament per estàndards molt presents en la nostra societat, que porten, que quan cauen quatre flocs de neu a les nostres muntanyes, muntanyes de Prades o al Montsant, vull dir, la gent com si fos, vull dir, allò, l'anant al paradís, vull dir, es juga la vida i deixa el cotxe enganxat a la moneda per fer cap cosa a tocar la neu com si fos una cosa estranya. Quan, en un altre indret, vull dir, la neu és més abundant, la neu el que fa, vull dir, és crear contacts. Per cert, vull dir, pels que tenim casa per Nadal a una certa alçada, el primer que has de fer quan te fa una nevada una mica grossa és anar a veure si les teules t'han aguantat perquè les nostres cases no estan preparades per aguantar grans nevades, no? Bé, per tant, el concepte de paisatge és cultural en la mesura que ens el mirem des de la presència o des de la imatge que tenim, d'allò que és bonic, d'allò que ens emociona, d'allò que ens impacta, per tant, des dels ulls de la cultura. Però també, perquè fins i tot si l'intentem analitzar més científicament, més raonadament, veiem que el paisatge és fruit d'una interacció humana entre el medi natural i les necessitats humanes. I aquí sí que l'arquitectura popular és un gran exemple. Per una banda, el medi natural planteja uns condicionaments i ofereix uns recursos. El medi natural pot ser la plana, on te vols més fàcilment, o pot ser la muntanya, on la comunicació és més dificultosa i exigeix salvar desnivells. Hi ha un tipus de vegetació, hi ha un tipus de fauna i hi ha uns recursos. Hi pots trobar pedra, hi pots trobar, vull dir, fang o uns fangs, perquè doncs, hi ha un corrent d'aigua, hi ha un riu important que genera grans espais de bany, pots trobar més aigua o menys, és a dir, el més actual ens planteja uns condicionaments, una climatologia, unes dificultats per viure i per treballar-hi, però alhora ens ofereix uns recursos. Per altra banda, tenim les necessitats humanes, físiques o simbòliques. Les físiques evidents, poder treballar a la terra, poder pasturar els ramats, per tant poder menjar, poder viure, per altra banda poder anar a algun lloc, estar això quan plou, poder desafiar el fred quan no fa massa, o la calor quan no fa massa, per tant necessitats d'habitatge, però també necessitats que correspondrien a la mateixa essència de les comunitats humanes, necessitats d'esbarjo o fins i tot de creences, no? Vull dir, les comunitats humanes tenen relacions o construeixen les seves relacions amb la divinitat, amb una manera de veure el món, i també això ho porten al territori, no? Vull dir, les ermites no es fan en qualsevol lloc, es fan en llocs determinats,
en els quals la comunicació o la divinitat es considera més factible. Per tant, del creuament d'aquestes dues coses, i per tant d'aquest creuament entre el patrimoni cultural i el paisatge, en surt, vull dir, una mica aquest ús del territori, no? Aquest ús del territori en el qual l'arquitectura popular és un bon exemple. Mira, fa uns anys, amb un company, vam coordinar un projecte, el Roger Pasqual, alguns deus sonar, per ser deus sonar l'home, és un biòleg molt ficat en temes també de la comarca, autor d'uns volums prou exhaustius sobre la flora de Montsant. Vam fer res, un dibuixet molt senzill i molt tonto, que intentava explicar això. Això seria un vessant, un coster, una mica exagerat, una mica de tot, en el qual l'acció urbana transformava una mica per adaptar-lo a les seves necessitats. Per un costat, els marges permetien terrasses, permetien espais pel conreu, per altra banda, es construïen aixoplucs, per altra banda, aprofitant el corrent d'aigua que veieu en aquest extrem proper a la paret, doncs es construïa un enjup o un bassot per acabar de recollir l'aigua. Una mica el que intentàvem explicar era això i, per tant, intentant allò resumir-ho, diríem que les necessitats, que m'asseuré i així, les necessitats humanes, vull dir, eren evidents, per un costat es necessiten terrenys aptes pel conreu, mobilitat personal i de... Bueno, es va incluir, ja no es podeu veure a vosaltres mateixos. Bé, d'aquest conjunt de necessitats humanes ens sorgeixen tot un seguit d'elements de construcció. Us he de dir que com a persones que hem treballat per l'arquitectura popular, compartim, per què no? Aquest punt d'emoció i d'interès estètic que s'ha generat al voltant de la pedra seca, que fa que en aquests moments entreu els Twitters, els Facebooks, i us veieu un munt de fotografies de construccions de pedra seca, el compartim, perquè no, a mi també quan veig una construcció humana que revela o que mostra com durant segles la gent ha treballat i construït també té aquest punt d'emoció, però també us he de dir que més enllà d'això intentàvem explicar el per què i el com aquestes construccions apareixen sobre el territori. I no quedar-nos només amb l'estètica, que no la neguem, és a dir, no es tracta ara de dir, bé, això ens ho hem de mirar fredament, i en aquest sentit, doncs, constataríem com de les necessitats, a veure si ara ens surt, doncs sortien construccions. Els munts de pedres. Els munts que
en alguns casos arriben a constituir unes construccions absolutament espectaculars per la quantitat, el que t'estan revelant és l'esforç, jo diria, que més que centenari, poseu-los centenari, de la població humana per fer, per poder utilitzar la terra. I en aquest sentit, cada generació anava traient pedres i la següent se'n trobava menys. Hi ha moltes construccions que obeixen aquesta idea. Munts de pedres que serveixen, evidentment, senzillament, perquè el terreny, vull dir, pugui ser treballat amb més intensitat, i altres, entraríem aquí amb totes les construccions que serveixen per adequar el terreny a la construcció, a les construccions. Si en el cas dels marges després ho veurem més. No menys important seria el treball directe sobre el mateix terreny. Estem acostumats a pensar sempre en construccions de pedra perquè són les més comunes, però moltes vegades en determinats terrenys en els quals hi ha gens molt compactades o hi ha terrenys d'al·luvió a prop de rieres, doncs hi pot haver construccions bastides directament sobre la terra. Per tant, tot el tema dels marges i les construccions associades als marges, aquí veieu algunes escales de marge, algunes fins i tot amb una certa categoria com aquesta que esteu veient, ens ajudaria a entendre. Passem molt pel damunt, podíem entrar en molts detalls. Als marges moltes vegades hi trobem elements que tenen a veure amb les tasques quotidianes. La més comuna, aquest espai per deixar eines o per deixar-hi el canti al fresc. És una cosa prou senzilla, no? Per tant, tindré que... No veig important que els marges que ens defineixen el territori és tota la xarxa de comunicacions, el tema dels camins. Camins molts dels quals avui, vull dir, costa trobar camins en un estat en què foren treballats o que van ser treballats fins a la primera meitat del segle XX. És a dir, els empedrats no eren gratuïts, els empedrats no corresponien a cap criteri estètic, corresponien a la necessitat que els animals s'hi poguessin passar, que no rellisquessin, i en el cas de camins que pujaven sobre el cingle que no s'anessin muntanya avall, no? Camins o ponts, aquest tan espectacular com el del barranc de Cabaloca a prop de Cabassers, i que facilitaven una mica tot el tema. Ah, sí, aquí un exemple que a vegades sorprèn, no? Quan explicàvem això, per exemple, aquí el camp, entre que un ciutadà o una persona que vivia a la selva del camp o que vivia a qualsevol poble de la plana del camp, va veure passar un carro, i l'actualitat ha passat si fa uns 2.000 anys. Vull dir, així a mi ho veurem tots. A Ulldemolins, la primera vegada que va passar un carro va ser fa 150 anys. Fins al 1860, Ulldemolins, com Margalef i com altres poblacions del Priorat, no més eren accessibles als camins de bast. Per tant, tot el transport, tot el que es havia passat, ei, la roda l'havien descobert, vull dir, no us penseu ara, però enteneu el concepte. La idea del transport en carro comença quan el 1860 s'obre la pista, avui és la carretera, que passa pel coll del Parc, perquè fins a llavors la carretera no passava per allà, passava per un coll una mica més amunt a l'altre costat del poble i era un camí de bast. Per tant, tenint en compte que el 1860 es construeix la carretera i el 1909 va arribar el primer autobús al poble, a la línia que encara existeix avui que surt de Reus i que va cap a Margalef o cap a Ulldemolins i cap a Prades, resulta que amb 60 anys van veure un salt en les comunicacions que aquí a la plana del camp va passar durant 2.000 anys. Vull dir, són petits detalls, però també ens ajuden a entendre, vull dir, tot el tema, no? L'aprofitament del territori exigia, bé, vull dir, una vida a la muntanya, i per tant hi havia construccions efímeres, com poden ser les cabanes que feien els carboners, en el cas dels pobles de muntanya, vull dir, el carboneig és un ofici que exigeix moltes vegades està pendent de l'evolució de la carbonera, continuar, vull dir, que no es desmarxi, perquè això pot convertir realment
el carbó amb cendres, vull dir, si no, i per tant, com que s'havia d'estar vigilant constantment, s'havia d'això. També va constatar l'aprofitament a partir d'unes pedreres, aquesta pedrera amb la cabana corresponent, construïda a la mateixa pedrera, us pot passar molt desapercebuda, seria la carretera que hi ha entre dalt del coll del Parc de Prades i Ulldemolins. I a partir d'aquí, doncs, com les diverses activitats humanes generen, en el cas de la ramaderia, aixoplucs, corrals, un tipus de, no de ramaderia, però sí d'aprofitament dels animals, són les abelles. Hi ha moltíssimes construccions relacionades amb les abelles, les arderes són un tipus de construcció molt comuna al nostre territori. Algunes encara les vam trobar amb algun art de feta de canya i xera, i evidentment tot el treball agrícola que exigeix des de construccions tan simples com aquesta. Aquesta seria un rafal, vull dir, un mur de pedra que permetrà en una zona de molt de vent fer una mica de foc i poder calentar-se el dinar. Per cert, aquest rafal té molta història, és un rafal utilitzat com a tal fins a temps relativament recents, i també posició de tirador durant la batalla de Montsant, vull dir, en el moment de l'ocupació de Catalunya per les tropes franquistes. Vull dir, és a dir, cada vegada és una construcció tan simple com un mur de pedra es pot tenir història. Aprofitar els espais naturals per deixar-hi eines i petites construccions que serveixen bàsicament d'aixoplucs, en els quals no es farà vida, i aquí hi hauria tota la tipologia, la riquíssima tipologia de cabanes de pedra seca, vull dir, a la qual no entraré, només vull dir cabanes bastides directament sobre el terreny, cabanes aprofitant els marges, construccions que aprofiten, us en poso uns quants exemples, però és que n'hi hauria molts, i de ben segur, vull dir, n'hi heu vist més d'una. Algunes realment importants, perquè s'aprofita una mica començar la construcció del marge per fer un veritable aixopluc, s'aprofita la forma natural de la roca, i d'aquí, d'aquestes cabanes, d'aquestes construccions, passaríem a estructures ja més com podrien ser els masos encastats sota la roca, molt comunes tant a la zona de Montsant-Serra la Llena, damunt del riu de Montsant, amb murs que d'alguna manera tanquen la palma morada, és a dir, la palma morada seria la definició de moltes d'aquestes construccions. Aquí un testimoni, heu de pensar una cosa, aquest és un altre testimoni de la zona, heu de pensar que moltes persones de la zona de Molins, però també d'altres poblacions, de Margalef i també de l'altra banda, els seus terrenys de conreu d'olivera no els tenien tocant al poble. En el cas de Molins, per exemple, la major part dels terrenys de conreu els tenen a l'altre costat de la Llena, amb un tros del terme de Molins que entra a l'altre vessant, o bé al vessant de Juncosa, de la Pobla, de la Poblata de la Granadella, vull dir, són a una certa distància de la població. Això que avui se soluciona amb un cop de Land Rover, amb un cop de 4x4, i que cada dia puges i baixes el tros, fins a unes èpoques relativament recents, no era així. Hi ha una anècdota que ens va explicar una senyora, un jubilat, que va arribar de mestre al poble. Va arribar de mestre al poble, va començar el curs, i en sec, a començaments de desembre, després de les Mare de Déus de desembre, que són el 8 de desembre, i el dia 10, que avui avui celebren el Moreto, es va trobar que la plaça estava buida i només quedaven dues xiquetes. I va dir, què ha passat? On són tothom? Diu, a l'Oliva. Diu, i quan tornarà? Diu, per Sant Antoni. Es va quedar absolutament esgarrifable que pogués desaparèixer tot el poble. Però efectivament, això no passava ni al segle XIX ni al segle XVIII, això passava a l'any 1972. Per tant, estem parlant d'una època relativament recent. Passava a l'any 72, a partir de l'ús del tractor, l'oli
que ja estava baixant així amb reversos en lloc d'arribar, i a partir de la difusió d'això dels vehicles tipus Land Rover, doncs això en pocs anys va anar canviant. Però en aquell moment, vull dir, encara hi havia moltes famílies que no disposaven d'un Land Rover, per tant, a començaments de la temporada d'Oliver, i aquí aquest testimoni, s'anaven i vivien durant un mes baixant, això sí, per Nadal, tornaven al poble. I després, fins que no s'acabava la temporada, vivien els que tenien una mica de meset, però molts amb balmes morades i coves d'aquestes, una balma morada amb un mur al mig, en el qual la meitat era pels animals i l'altra meitat era per les persones. De pas, els animals acalentaven una mica les persones. Vull dir, estem parlant, bé, vam aprendre una mica aquestes condicions de vida que passaven per coses tan entretingudes que avui es poden espantar, com dir, ui, a mi m'han lligat molt l'Oliver, em deia gent de la meva edat. M'han lligat a l'Oliver, doncs, perquè si tens el tros al costat d'un cingle, amb un marge, l'única manera que estiguis segur no és que et lliguin pel cotxe, no que et lliguin bé, però que et deixin lligat a l'Oliver, perquè si no, exact, vull dir, anant fent el d'això, si tens molt poca edat, pots caure, no? Avui això ens sembla impensable, però estem parlant, vull dir, de... A partir d'aquí, no cal dir-ho, vam recollir moltes coses, perquè aquesta forma aquestes necessitats de vida implicaven que es feia molta feina als nits. El triatge que avui es fa, al moment que les olives arriben a la cooperativa, la separació entre la fulla i l'oliva, llavors es feia manualment amb els purgadors a les coves. Això generava moltes hores de feina i la gent que feia, doncs, s'entrenaria cantant. Per exemple, doncs hi ha tot un repertori de cançons populars, de cançons tradicionals associades a aquestes feines. Per tant, una mica m'agradaria que entenguéssiu que el patrimoni material i el patrimoni immaterial no són coses que vagin pel seu cantó. Les cançons no són expressió, diguéssim, d'una estètica popular, sinó que formen part d'una vida quotidiana i complien la seva funció dintre d'unes condicions de vida determinades. Bé, us podria posar més tipus de construccions que aprofiten, en aquest cas, a prop de la riera de Capçanes, són excavades amb la terra, o bé les que es fan servir, vull dir, utilitzant la tàpia, fins a arribar a petits masets, bé, es va fer tot aquest estudi, vull dir, o bé les cabanes de volta, que trobem sobretot ja a la part de Serra l'Arena, ja tirant cap a entrant a la comarca de les Garrigues, ja trobem moltíssimes construccions de volta que aniran més enllà, doncs, i també vam constatar, doncs, la reutilització, els usos, etc. Tot el tema de l'aprofitament de l'aigua, us poso alguns exemples de construccions, un forn de pa, aquí l'aprofitament de l'aigua que us comentava, per no allargar-me. Des de la construcció més simple, molt comuna a Montsant, a dalt és tancar de secar. Per tant, hi ha moltes fonts que la font consisteix en un degoteig d'aigua. O sigui, en un moment que ha pogut i tal, pot rejar, però si no és un degoteig d'aigua. Una forma molt comuna és el bassi. El bassi és un tronc buidat, com el que veieu a la imatge, que va recollint l'aigua per una punta i es va omplint. Quan de coses uns quants a continuació un de l'altre, doncs, vull dir, crees un lloc per abeurar i el parc natural ha recuperat alguns, per exemple, els balcons del Cine. Els bessons o enjuts en diverses construccions, no m'allargo amb tot això. És interessant veure la pica al costat del bessot perquè pogués veure l'animal. I sempre això, vull dir, intentàvem contextualitzar-ho en el coneixement d'allò que ens explicava la gent, no? És a dir, aquí en cas un testimoni de que en el bessot que treballàvem les persones que ens aportaven el testimoni, doncs no arribaven i se n'anaven al del costat. Ara us heu de posar uns quants anys més, a les edats que esteu veient, perquè aquesta és una recerca que, si fa no fa, té més de 15 anys. Bé, alguns exemples de construccions d'aquest tipus, algunes realment aprofitades.
aprofitant un lli d'aigua que corre per la llisera i espectacular en quant al tipus de construcció que fan. Aprofitaments diversos. Bé, no em voldria allargar i em sembla que m'agradaria fer un comentari final perquè sabem com anem de temps. Us deixaré amb alguna imatge. És que volia arribar amb una imatge final perquè clar, que això era per explicar un detall. Era tota una xerrada en la qual explicava amb tot detall el tipus de construcció, el tema dels molins. Deixarem aquesta imatge que us comentava de molins, aquesta és una bola que vam trobar, per fer una valoració final i en tot cas després ho acabem de comentar. Us podria passar més imatges de construccions d'aquest tipus, però m'agradaria plantejar algunes reflexions a partir d'aquest treball. Algunes reflexions que després puguin ser útils. La primera cosa que ens vam donar compte és que, en el fons, en l'estudi d'aquest patrimoni hi havia un contrast i un diàleg començat fa molts anys entre el que seria la societat urbana i industrial i la societat que a vegades anomenem tradicional i preindustrial. És a dir, la societat urbana, la societat industrial, ha acabat mirant-se el territori amb uns altres ulls. Mirant-se el territori, canviant els usos. Els camins eren importants perquè permeten anar d'excursió. I amb l'excursionisme, un moviment sens dubte molt interessant, ja des de començaments, des de finals del segle XIX, pel que va suposar la redescoberta del territori, però també perquè va transformar la visió del territori. Per començar amb la toponímia. Vull dir, hi ha topònims que neixen amb el moviment excursionista. Hi ha interpretacions del territori que neixen amb un moviment excursionista. Aquesta visió del territori com a espai d'esbarjo, com a espai d'oci, com a espai de trencament amb la quotidianitat urbana és important, però no és l'única, perquè el territori continuava i continua fent-se servir pels usos que històricament n'hi hem tingut. I moltes vegades no sempre s'han combinat les dues coses, entre altres coses perquè això ens porta a la reflexió de quina ha de ser la funció dels parcs naturals. Si han de ser només la reserva perquè es conservi i perquè els dissabtes i els diumenges es facin rutes didàctiques per conèixer la vegetació, per conèixer la natura, o han de poder combinar, en la mesura que això sigui el possible, això amb els usos històrics, amb els usos tradicionals del territori, no només poder-los combinar, sinó potenciar-los d'alguna manera, posar-los en valor i donar-los una nova utilitat en el context del present. Per tant, sí que calia plantejar-se quina funció podia tenir tot aquest estudi, tot aquest coneixement a la nostra societat més aviat preindustrial. Bé, sens dubte, i us apunto algunes idees, l'estudi de l'arquitectura popular ens ajuda a entendre les formes de vida del passat. Jo penso que és molt important entendre les formes de vida del passat despullades de romanticismes, perquè hi ha coses que de romàntic no tenen res, que més aviat eren molt dures, i penso que no sé si m'ho aguantaria. Vull dir, ja se sent que hi havia coses que m'explicaven els meus informats que intentava imaginar-me en aquell context i pensava, la necessitat fa, però és important conèixer les formes de vida del passat perquè també ens ajuda a entendre la implicació de les persones amb l'entorn, que avui en diríem aprofitaments sostenibles. Evidentment, les nostres àvies i les nostres àvies no parlarien d'aprofitament sostenible ni de reciclatge. Aquests són conceptes nostres, però són conceptes que estaven molt presents en la seva pràctica quotidiana per necessitat. L'aprofitament sostenible de l'aigua, com que us comentava dels molins, el reciclatge dels objectes moltes vegades, en el cas de la terrassa popular n'és absolutament un de molt clar,
etc. A partir d'aquí, què podem recuperar? Què ens pot interessar d'això? Evidentment, la idea d'explicar-ho i de fer-ne d'això una activitat de coneixement i fer-ne una didàctica ben feta i de posar en valor, em sembla absolutament útil. Per tant, seria un dels punts. Després hi ha coses molt pràctiques i que penso que és important. Recuperar determinades construccions per donar-los nous usos. Per exemple, el tema dels aixopucs i dels habitatges amb noves finalitats. Moltes vegades vinculades a aquestes finalitats d'ús del territori temporal, no tant com a refugis de muntanya, però sí com a part de rutes en els quals en un moment donat es poden fer servir per posar-hi algun tipus d'instal·lació. En el cas de Montsant, per exemple, el tema dels adjunts, els vessons i els punts d'aigua, ha estat especialment important en relació a la fauna. La gent gran ens explicava, jo el vessot sempre hi deixava una branca dintre, perquè si hi ha un animal, una branca se'n pogués sortir. És molt fàcil, vull dir, normalment l'aigua dels vessons està una mica per sota ja del nivell del terra i a les fosques i tal és molt fàcil relliscar sobre la roca que l'animal hi caigués. Home, això es feia perquè els nostres avantpassats eren molt ecològics i s'estimaven molt els animals. Potser sí, però probablement també es feia perquè si es quedava l'animal mort dintre del vessot, l'aigua se'ls hi podria i per tant no els interessava. Per tant, moltes construccions d'aquestes tenien algun tipus de brancatge i tal, perquè com que els animals anaven a veure, no es poguessin sortir en el cas que hi hagués així. La recuperació d'aquests punts d'aigua s'ha fet conscientment perquè són punts que havien estat i són utilitzats habitualment per la fauna. En el cas del parc ho hem concentrat. I, és un dels programes que tenen. El tema dels camins és no menys interessant. El tema dels camins ens poden portar a una idea del passeig, de l'excursionisme, que si se sap enfocar des d'aquesta perspectiva de patrimoni, potser resulta especialment enriquidora. Cap crítica als que pensin que sortir de la muntanya és veure quan amb menys temps fas més distància i volen córrer. Vull dir, la pràctica esportiva mereix els meus respectes, però no us parlo d'això. Us parlo de la idea d'un tipus de senderisme, que se'n diu ara, vull dir, de la sortida d'excursió, que et permeti una mica la descoberta de l'entorn, el coneixement, la tranquil·litat de passejar-se, etc. I en aquest sentit, la recuperació de camins amb les condicions en què es trobaven. Per tant, els empedrats, a part de ser bonics o lletjos estèticament, vull dir, tenen la funció que el camí no se'n vagi en orris cada vegada que hi ha una pluja torrencial, cosa molt comú a la nostra climatologia, i per tant això permet, vull dir, que el camí estigui arreglat i no hagi d'acabar sent una pista encimentada en els camins petits. Contra això, el gran problema han estat durant molt de temps les motos, també cal dir-ho, l'ús poc conscient de les bicicletes de muntanya, vull dir, el fet que la bicicleta no sigui un vehicle motor no l'eximeix de tota responsabilitat, vull dir, i bé, penso que s'ha de fer un treball de conscienciació, i penso que s'ha fet, vull dir, que tampoc es tracta ara d'això, perquè, vull dir, per sort o per desgràcia, de camins amples per córrer per la muntanya, n'hi ha molts en aquests moments. Per tant, determinats camins és recomanable que només s'hi vagi a peu, perquè és el tipus de trànsit que poden suportar. Per tant, la suma de tots aquests elements penso que és important, no? Al mateix temps que hem fet això, home, també cal plantejar-nos doncs reflexions sobre una certa folclorització de l'arquitectura. Jo us he parlat bàsicament d'arquitectura rural, ara podríem entrar en l'arquitectura urbana, ja no hi entro, però la folclorització de l'arquitectura urbana no ha sigut menor. O sigui, el tòpic que totes les cases de poble han de tenir la pedra a la vista, quan la realitat no era així, quan la realitat era que moltes vegades la pedra, l'estructura anava coberta sempre de capes de guix, moltes vegades barrejada, guixos que corresponien al territori, i per tant això els hi donava un aire determinat en cada població, per el cas d'alguns pobles que tenien arrossat dels
espírit dels guisos que es troben, sense voler negar que en altres llocs, doncs, vull dir, hi havia moltes construccions amb la pedra a la vista, perquè la pedra sí que estava molt, perquè era molt fàcil de treballar, però en molts llocs on la pedra no era fàcil de treballar moltes vegades, doncs, la manera d'assegurar la solidesa del mur era després recobrir-la amb guis. I ara hi ha com aquesta mena de tendència, bueno, aquesta tendència que fa que el Pirineu, qualsevol cosa que tingui una teulada de color negre, encara que sigui de plàstic que imita la pissarra, ja fa Pirineu, no? Doncs bé, són reflexions que també voldria plantejar. En definitiva, vull dir, no em voldria allargar més, ja us hem posat alguna idea sobre el nostre treball. Penso que, per tant, que és important fer aquesta recerca, aquests inventaris, aquests estudis que es fan sobre arquitectura en diversos territoris. M'he deixat pel final una cosa, que és la pregunta del Biolió, ja que me la faig jo, i ja recordo que me la feu, que és, i tot això no s'ha de conservar? Jo penso que no, podem, vaja. És a dir, pretendre reconstruir tots els marges i totes les cabanes de pedra seca que hi ha en aquests moments encara a mig escampades per la muntanya, ho veig difícil, vull dir, penso que no podem. Però sí que és important aplicar criteris de preservació patrimonial amb la mesura de la representativitat, del coneixement del seu ús, també de la qualitat de la construcció, vull dir, no tothom sabia fer mans de la mateixa manera i no tothom aixecava les cabanes igual, no? Per tant, penso que sí que val la pena aplicar criteris i fer polítiques de conservació, evidentment a partir de la implicació de les institucions, per començar els ajuntaments, les declaracions de bé d'interès local o de bé d'interès nacional. Penso que aquí al camp les úniques construccions que estan construïdes com a bé d'interès nacional són 5 barraques de Montroig del Camp. Si algú... Llavors, potser a la Conca n'hi hauria una més. Ara no sé, de les que hi ha entre el Camp i la Conca, no sé si n'hi ha alguna que té declaració. En tot cas, al Baix Camp segur que només hi ha les de Montroig, que estan molt bé. Les del Pla, no sé si tenen declaració o no, que hi ha part que s'ha aplicat a l'edat, cap amunt. Bé, en tot cas, penso que sí, que també és una cosa que val la pena plantejar-se, i sobretot, vull dir, també perquè ha estat la nostra feina. Vull dir, com us dic, nosaltres no som un grup de... Som un centre d'estudis que toquem molts temes, pensem que la nostra feina i la feina d'associacions com la nostra s'ha de comprometre i s'ha d'implicar amb els grups de defensa del territori, siguin plataformes, siguin, vull dir, coordinadores, per intentar construir un discurs que moltes vegades és un discurs en positiu, també, que posi en valor tots aquests elements i entre totes les persones intentar realment posar en valor el territori, potenciar les formes tradicionals de vida, evidentment, en un context de la societat actual, no es tracta d'exigir a la gent que torni a llaurar amb la mula, tot i que avui llaurar amb la mula en alguns costers del Priorat s'ha convertit en un valor afegit, vull dir, que fa, que posa, dona prestigi al vi que s'elabora en aquells costers, però tot i que és una cosa optativa. Bé, de la combinació de tots aquests elements segurament, doncs, en traurem alguna cosa positiva. Bé, això no us